Els últims dies de l'any estaran marcats per l'estabilitat anticiclònica i també per les temperatures que han baixat ja esta nit i que encara podran fer al llarg de les pròximes 2 jornades. Gelades significatives a les comarques de l'interior, com ja correspon a l'època de l'any, i una situació marcada per aquestes temperatures que han arribat avui als 8 graus negatius en el cas d'Ademuz i que repetiran valors semblants en les pròximes jornades i en la nit de Cap d'Any. Un ambient humit amb núvols i també un ambient poc propici a dissipar aquesta contaminació que està afectant les grans ciutats, especialment la ciutat de Madrid, on s'han hagut de prendre mesures i, de fet, podem veure en la previsió de les concentracions de diòxid de nitrogen emesos pels cotxes de les pròximes hores, com, sobretot, la ciutat de Madrid està afectada per unes concentracions molt elevades que superen els 400 micrograms per metre cúbic. També a la ciutat de València tenim una situació de contaminació que podíem perfectament veure en esta imatge de torrent que ens envia Carlos Segarra. Els moviments de l'aire no són fàcils en una situació d'altes pressions i, de fet, la contaminació de les grans ciutats acaba afectant grans zones metropolitanes. De fet, també hem tingut avui també núvols baixos a les comarques costaneres, inclús alguna gota que s'ha escapat en punts de la costa. Veiem aquestes espectaculars imatges accelerades dels núvols baixos que afectaven la comarca de la Marina a primeres hores del matí, imatges d'Albert Arnau, núvols baixos i boires que també hem vist en altres punts de la nostra geografia a causa de la situació d'anticicló que estem tenint, boires que s'enganxaven a les comarques centrals, imatges de Bocairent que ens envia Blai Banyó i, en general, boires que han afectat les zones més fondes a primeres hores de la jornada que després han acabat dissipant-se. A les imatges del satèl·lit Meteosat podrem distingir la falta de moviment atmosfèric a la península Ibèrica. L'anticicló està dominant la situació i, de fet, el que destaca són les boires que afecten les zones dels principals rius peninsulars, també la zona de l'interior, la meseta peninsular, afectada per boires importants a primeres hores del dia que tarden a dissipar-se i, de fet, en la imatge del visible podrem veure millor aquests núvols que avui teníem també en les nostres comarques, boires i núvols que sobretot han afectat la meitat sud del territori, llevat d'eixes més importants de la depressió de l'Ebre, que en alguns casos no s'alcen en tot el dia. Les boires i els núvols baixos a les nostres comarques han acabat afectant avui a primeres hores del matí bona part de les comarques de l'interior sud i també enfront de la costa hem tingut núvols abundants, com hem pogut veure i veuran també al final d'aquest espai d'informació meteorològica en les imatges que cada dia ens fan arribar. I, de fet, també vull destacar aquestes gelades significatives importants que hem tingut en molts punts de les nostres comarques. Cap al nord destacaven els 5 graus negatius de Vilafranca o els vora 3 de Vistabella a l'Observatori de Sant Joan de Penyagolosa, mentre que a Atzeneta del Maestrat teníem 3,6 graus per davall de zero. A la costa estaven les mínimes entre els 5 i els 7 graus. Cap a les comarques centrals, 8 graus a la zona d'Ademuz, 4 negatius a Titaguas, Ademuz, 8 graus per davall de zero, 5 per davall de zero a altres punts del terme municipal d'Utiel i les temperatures a la costa entre 5 i 6 graus. Cap a Alacant, les gelades no tan fortes, però un ambient també fresc, amb eixos 3 dècimes registrades al Pinós, les 5 positives del terme municipal de Dénia o els 3,5 d'Alcoi. Les temperatures mínimes a la costa han estat entre els 7 i els 10 graus. Per tant, ambient fred i unes mínimes que tenen tendència a baixar encara un poc més els pròxims dies. L'anticicló continua sent l'amo de la situació meteorològica, ho serà fins a acabar l'any i, de fet, podem parlar de pocs canvis. Només amb l'arribada del nou any sí que tindrem un canvi en la situació en superfície i, de fet, arribarà algun front que no tindrà activitat però canviarà el vent a ponent després de dies de vent de llevant. Previsió de les temperatures. Vegem com evolucionen els pròxims dies. En color blanc, les temperatures al voltant de 0 graus, les gelades que, sobretot la nit de Cap d'Any, s'acostaran prou al litoral. En general, afectaran sobretot la zona de l'interior amb gelades importants com les que ja hem registrat, però acabaran afectant també punts de les comarques costaneres. Previsió per avui. Parlem d'un dia dominat pel sol cap a l'interior, però amb núvols en tota la zona litoral. Alguna gota que podria escapar-se de nou al sud del Golf de València, a la zona de la Marina podríem tindre alguna dècima més, com ha passat ja este matí. En la mar, vents fluixos i variables, domina la component marítima, una massa d'aire humida ens està afectant i, de fet, els pròxims dies, almenys fins a canviar de l'any, tindrem la mateixa situació. Demà tornem a parlar de núvols baixos en tota la zona litoral, de boires en valls i fondalades a primeres hores del dia que tendiran a dissipar-se, però l'aire fred depositant-se en les zones més fondes, inversions tèrmiques, més fred en les zones més fondes on queda l'aire fred que en les zones de més altitud, com de fet ha passat avui, o les gelades més importants s'han donat en les zones planes. De fet, els dies següents continuem parlant de
cap d'any amb una baixada nova de les temperatures, un ambient fred i humit, de nou núvols a primeres hores i boires també en valls i fondalades, alguna gota que se'n podria escapar i començarem l'any amb una situació marcada per l'estabilitat però amb un canvi significatiu de vent de ponent que escamparà la humitat, la nuvolositat i es deixarà un ambient amb més bona visibilitat i això sí, amb pas de núvols tant diumenge com dilluns. Per començar l'any parlarem de pas de núvols alts sense conseqüències, un front que arribarà poc actiu a les nostres terres. Els deixem amb el repàs en imatges de les que ens han fet arribar avui, centrades en les gelades que hem tingut i rosades blanques a primeres hores de la jornada. I acabant l'any amb una situació, com els comentem, d'anticicló i de pocs canvis a la vista, només els centrats en la temperatura, amb l'arribada també d'aquest canvi de vent que ens deixarà un ambient més nítid a partir del nou any. Els recordem que poden enviar més imatges a l'adreça que veuen oratge@tvmediterraneo.es.